La llar jove torna a l'activitat. Després de les vacances d'estiu, el centre juvenil torna a obrir les portes per a oferir una diversa programació als joves del municipi. Els diferents cursos i tallers programats per als mesos de setembre i octubre ja han obert els terminis de matriculacions i amb la fi de l'estiu també torna a l'horari habitual. La llar ja ha obert una altra volta les seues portes i bueno, ja estem oferint ja activitats per a aquest mes de setembre i bueno, per a la resta també de mesos que encara ens queden, octubre, novembre, desembre, però bueno, hem avançat ja les activitats de setembre i d'octubre i ja està ben resposta des de, bueno, abans d'obrir ja el centre ja físic, a través de les xarxes socials i a través del WhatsApp ja estàvem rebent gent que estava interessada en les activitats que s'oferissin per als mesos de setembre i d'octubre. Per al tornar de les vacances s'ha programat una activitat intensa que passem a detallar-los. Des del dilluns 17 fins al divendres 28, la llar acollirà l'exposició Convivir és vivir. El dissabte 20 s'ha programat des de la regidoria un acte solidari amb el qual es buscaran a persones voluntàries per a l'adopció de gossos de la protectora de Benajever. El dilluns 24 començarà un taller d'educació i habilitats canines. El dijous 27 donarà inici un dels plats forts de la programació, ja que començarà el curs d'aeromodelisme on poder fabricar els teus avions. El dissabte 29 tornen les classes de cubà i per a l'1 d'octubre s'ha programat el primer dia d'un curs d'introducció a la llengua de signes. Per a tots els que estiguen interessats a començar en el món de la informàtica, el seu dia és el 5 d'octubre. També es poden trobar a la programació un curs de tatuatges temporals amb aerògrafs. I per al dijous 25 d'octubre s'ha programat un curs de primers auxilis. Bueno, normalment els cursos sempre s'ofereixen a partir dels 14 anys, val? És el nostre, la nostra edat mínima per a, bueno, que és en el camp en el que treballem. I més o menys és això, les activitats van dirigides sempre a les persones a partir dels 14 anys, però bueno, n'hi ha molta diversitat. A tota aquesta oferta s'ha de sumar les tradicionals vetllades en les quals la llar jove manté obertes les portes a la nit per tal d'oferir oci alternatiu nocturn i les diferents activitats que allí es poden fer de manera diària.